Bé, pues res, així estem avui, continuant gestionant les composteres. Avui hem fet 110 quilos de material orgànic i uns 35 quilos de triturat, d'estructurant, que en aquesta compostera ho estem fent tot en fulles, no és triturat, són tot fulles. I mira, la putxadeta de Santana, que ahir ho han podat tot, ho haureu vist en el WhatsApp de l'Ajuntament, pues tota aquesta poda l'estem gastant així. I avui hem tingut l'alegria de tindre el nostre visitant José Lazarillo, li diuen, al Balzón, per als coneguts. Sí, Y nada, pues he subido aquí a echar una mano en el proceso este de compostaje y a ver un poco, bueno, cómo va evolucionando el proyecto, y la verdad es que es interesantísimo y bueno, espectacular casi ver el proceso de transformación, ¿no?, de los recursos a cómo se convierten luego, ¿no? Y nada, animar a todo el mundo a que siga colaborando y nada, avançant. I així estem, els divendres al matí i els dilluns al vespre. Si voleu pujar, benvinguts. Gràcies.